Com afecta el tipus de formatge a la formació de la floridura? Projecte de recerca 5è i 6è de primària de l'Escola Doctor Ferran i Clua de Barcelona. Per què aquest experiment? Vaig sentir curiositat per saber si el tipus de formatge afectava la formació de la floridura quan vaig trobar formatge fet malbé a la nevera i feia pocs dies que l'havia comprat. Fem l'estudi amb 3 tipus de formatge: el tranchete, el cheddar i l'emmental. Hipòtesi de treball. El formatge fos, tranchete, té més floridura que el formatge emmental i cheddar. Material: paper i llapis, portaobjectes, etiquetes adhesives, bosses de Ziploc, 3 tipus diferents de formatge, retoladors permanents, ganivet esterilitzat, guants i microscopi. Constants de l'estudi: quantitat de formatge, col·locació del formatge en bossetes Ziploc, la temperatura ambient, mateixa exposició a la llum solar, temps que ha estat tancat a la bossa Ziploc, al lloc on s'ha exposat. Variables de l'estudi: variable dependent, floridura; variable independent, els 3 tipus de formatge; variable resultant, quantitat de floridura que apareix. Procediment: els 12 alumnes formen equips de 4 nens. Els nens posen una lonxa de cada tipus de formatge en una bossa de plàstic Ziploc i enganxem una etiqueta amb la data. Ho col·loquem en una safata. Ho exposem al passadís. Les 3 bosses estan sota les mateixes condicions de temperatura i humitat. La safata tindrà una bossa de formatge fos, una bossa de formatge emmental i una bossa de formatge cheddar. Durant 2 setmanes farem una observació. Veurem què està passant i prendrem notes regularment per poder comentar i preguntar allò que ens interessa quan ens tornem a trobar. Observació al microscopi i treball cooperatiu. Dibuixem el que observem. Resultats: el tranchete té més floridura. S'ha anat tornant negre començant per les vores i anant cap endins. A l'emmental mostra taques verd fosc i fosques des dels extrems cap a dins. El cheddar té floridura de color blanc i verd, en forma de cercles que es van extenent i es fan grans. Conclusions: el formatge cheddar mostra més floridura que el formatge emmental i tranchete. La hipòtesi ha estat rebutjada perquè tranchete té menys quantitat de floridura que emmental i cheddar. Què hem après? La floridura és un ser viu del regne protista. No és planta, ni animal, ni mineral. És una mena de fong. Es reprodueix per diminutes espores, que floten a l'aire, fins que arriben a un lloc on poden alimentar-se directament, créixer i reproduir-se. La floridura és una part important del cicle de la vida. En un ambient natural, les coses podrides tornen a la terra, proporcionant nutrients per a altres plantes. Hi ha milers de tipus de floridures, la de la llimona, el del raïm, taronja, pa. Alguns formatges com el roquefort, gorgonzola, brie, blau, tenen aquest gust particular perquè tenen floridura que es pot menjar. Són les vetes blaves i verdes. La penicil·lina no s'hauria descobert sense els coneixements previs sobre la floridura. Podem agilitzar el procés de la formació de floridura, afegint additius com colorants, conservants o estabilitzants. La floridura creix en el formatge a diferents ritmes, depenent del tipus de formatge. El seu creixement es veu afectat per condicions atmosfèriques, depèn si està a temperatura ambient o a la nevera. Podem prevenir el creixement del moho no traient l'escorça, salant-lo, embolicant el formatge en paper ben net, afegint preservatius artificials o naturals com el vinagre, oli o sal, posant-lo en recipients hermètics. Aquest projecte l'hem fet en llengua anglesa. Moltes gràcies per la vostra atenció.
Tu observa de xics.